el sol dansa amb la lluna, que era llavors, esplèndida com ell, sa cara un temps com ara no era bruna, sus ulls guspirejaven i era de raig de l'alba, son cabell. Parlaven de son garbo les estrelles, los meteors retreien sa rossor i com esbart de cel i que abelles, los astres festejaven de son jardí l'enlluernant flor. El sentir-se lluar de tan hermosa, esbalair de deixar caure el vel, amb què fora llavors punzella closa i un crit de meravella feu ressonar la cúpula del cel. Lo sol s'engeloseix tira sa cara, de ses antigues cendres un grapat que enterboleix sus ulls i l'emmascara astres que la lluna més sense llum com un carbó apagat. Des de llavors, com una flor d'obaga, rodant per les tenebres de la nit, sempre la lluna pàl·lida s'amaga de l'astre hermós del dia si el troba pels camins de l'infinit.